Sabies que l'origen del videojoc es remunta a la dècada dels anys 50 amb els primers ordinadors? Aquests no van arribar a comercialitzar-se, entre altres raons, perquè funcionaven en unes màquines que només estaven disponibles en universitats o instituts d'investigació. El primer xoc electrònic que es va crear va ser l'anomenat Tennis for Two. Es tractava d'un xoc de ping-pong que sols amb dos palets i una piloteta estaven representats amb uns gràfics molt simples. Tenies que pegar-li i si fallaves no disposava ni de comptador per a poder saber qui guanyava la partida. Et costava apuntar-ho a mà eh, en un paper. Ja en la dècada del 1970, la marca Atari va crear la primera màquina recreativa escurabutxaques, que eren així els salons recreatius. En 1972, Atari va ficar a la venda la primera consola domèstica model 2600 i entre 1983 a 2002 la marca SEA Games va fabricar videoconsoles. Després es va afegir Nintendo a l'any 1989. Entre els anys 1980 a 85 van tindre èxit els xocs de marxanets, com per exemple Galàxia Asteroids i altres molt coneguts com el mític Pac-Man, Tetrix o Mario Bros. A banda dels xocs, clàssics xocs que tots coneguem, que estan basats en simulació, com ara Fly Simulator, Need for Speed, de cotxes, o també d'esports, sabem que existeixen altres xocs que són un poc més formatius. La cultura visual, la fotografia, la publicitat, la història i el cinema han inspirat molts dels xocs creats, com per exemple Matrix, d'entre altres, amb el qual pots convertir-te en el protagonista de la pel·lícula en aquest videojoc. També disposem d'altres un poc més formatius que tenen a veure amb la Guerra Civil Espanyola, amb el qual podem formar-nos sobre la Guerra Civil i les distintes batalles i campanyes que es van dur a terme. A Espanya, fou a l'any 1980 quan van eixir al mercat els ordinadors personals que també s'utilitzarien en gran mesura per a l'entreteniment i el videojoc són els actuals PC Gaming, com el que podem veure. Marques en aquell moment, com per exemple Commodore, Amstrad i, o Sinclair Spectrum, van causar furor. Aquest és el meu quan jo tenia 15 anys. Per a poder jugar en aquest ordinador havies de gravar el codi màquina en aquesta cinta de casset que solies ser sols per a sentir música i s'emitia un pitit del codi màquina a l'ordinador i havies d'esperar entre 5 i 10 minuts per a poder jugar, clar. De vegades es penxava per una errada informàtica i havies d'esperar 10 minuts més. Imaginem-vos quina dinàmica. En l'actualitat, Fortnite és un dels videojocs més coneguts pels adolescents. Té com a objectiu eliminar contrincants, tot i això és un dels menys violents, ja que no hi ha sang explícita, té un aspecte colorista i estètica de dibuix animat, disposa de balls divertits. Per contra, les partides són un poquet curtes, d'uns 20 minuts, i això anima que el jugador torni a repetir, generant un poc d'addicció. D'entre els aspectes positius dels videojocs, podem destacar la millora de l'agudesa de la percepció visual i dels reflexos, també augmenta l'autoestima i la seguretat personal, així com la capacitat de superació. També transmeten valors, en alguns casos, és una manera d'alfabetització digital i cal aprofitar la motivació dels estudiants cap als videojocs per a fer-los servir també per finalitats pedagògiques i educatives en l'aula. Entre els aspectes negatius hem de dir que els videojocs, que són violents, poden estimular comportaments agressius segons la teoria de l'aprenentació social. Per altra banda, segons la teoria catarsis, podrien generar un efecte contrari, positiu, canalitzant l'agressivitat latenta generant un efecte profitós en els jugadors. Per a la general, les videoconsoles sols poden fer-se servir en jocs estàtics, com ara, com per exemple, a casa. La Nintendo Switch és un dels únics pocs referents de xoc portable o mòbil, però en referència al PC gaming, els dispositius mòbils considerats com la quarta pantalla, com ara les tauletes digitals o, sobretot, els telèfons mòbils, o smartphones podrien tenir el seu protagonisme mitjançant les game apps o aplicacions per a jugar. Evidentment, amb menys capacitats que una videoconsola i de manera més senzilla, eh, poden distingir-se per la constant connectivitat i l'ubiquitat de la que pot fer ús l'usuari. Estem parlant de l'anomenat eh, per safe media o mitjans omnipresents. En qualsevol moment, en qualsevol lloc, de manera ubiqua. Existeixen xocs emmarcats en referents, en aquests referents, però un dels més coneguts és l'anomenat Pokémon, que fa servir de la geolocalització per a capturar pokémons. Es tracta d'un xoc de caràcter contextual que remarca l'experiència de l'entreteniment digital de la nostra contemporaneitat. I per a finalitzar, al·ludim a la vinculació del xoc a l'educació amb finalitat avaluativa des de la gamificació, a través de plataformes com ara la coneguda Kahoot, Quizlet o Socrative.